Bocados de Cine són unes jornades on el cinema i la gastronomia van de la mà per a oferir un complet programa de projeccions cinematogràfiques, debats i degustacions. Estan organitzades pel campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València i compta amb la col·laboració entre altres entitats de l'Ajuntament de Gandia. Ahir es presentava la 7ª edició que compta amb pel·lícules seleccionades, xocolat i comer, beber a mar. Bocados de Cine, para el que no lo conozca, consta de dos partes. En primer lugar, se trata de ver una película en versión original, gracias a la colaboración que llevamos teniendo todos estos años con la Concejalía de Cultura. En concreto, el visionado se hace en el Teatro Serrano, en la hora y fecha programada, que ahora les contaré. Y por otro lado, nos desplazamos a uno de los restaurantes seleccionados para esa película en concreto, y el cocinero o cocinera lo que hace es una interpretación de esos platos que han aparecido en la película, y los comensales, en este caso los alumnos, los pueden degustar. Un projecte que uneix tres elements que l'actual executiu ve potenciant des de la passada legislatura. Un poc són uns paràmetres que venim potenciant des de fa temps, o sigui, que és la cultura i la gastronomia com un element que pot ser una excusa per visitar la nostra ciutat, disfrutar d'una experiència nova, diferent, i perquè a qui no li agrada una bona pel·lícula i a qui no li agrada després anar-se'n a sopar o a dinar i treure profit per comentar la mateixa. És una excusa més per a posar en valor la nostra ciutat i vendre una oferta cultural que puga anar més enllà del nostre àmbit local. Una experiència on participen especialistes en narrativa audiovisual que analitzen la pel·lícula com el guió, la tècnica i la seva relació amb el món gastronòmic, i experts cuiners que elaboren un menú construït amb les escenes vistes al film. En primer lloc parlem de pel·lícules de molta qualitat, parlem de persones que es formen en la universitat que tenim a Gandia, aquesta universitat politècnica que aconsegueix tindre autèntics experts en matèria audiovisual i en matèria també de turisme, i per últim aquests debats que es fan a posteriori que permeteixen damunt entre menjars i sopars en un bon plat tradicional valencià poder comentar la pel·lícula i poder aprofitar d'aquest coneixement en comú. L'èxit de Bocados de Cine es demostra en què ja s'està intentant copiar en altres punts del país, el que per al campus suposa un reconeixement a la feina realitzada. Bocados de Cine no és un projecte nou, és un projecte que ja porta un recorregut molt gran. L'ha portat el campus de Gandia, juntant aquesta transversalitat que té entre turisme i comunicació audiovisual, i d'aquestes fórmules màgiques, que juntar dues coses que en teoria són en principi diferents i són aquests aspectes molt xulos que ens permeteixen esta història de taure de la temporada alta altres cosetes que poden ser de atractivo a la gent que pueda vindre a Gandia y a la Safor. Creo que es una cosa muy chula. Estamos muy agradecidos porque el año pasado, como saben también, Bocados de Cine recibió el reconocimiento de este ayuntamiento en los premios de turismo que se hicieron en la gala de turismo. Y bueno, pues eso también es un impulso para poder continuar y para poder seguir proyectando otras actividades. La primera de les jornades serà el 22 de novembre amb la projecció de Xocolat, com els últims anys al Teatre Serrano. Posteriorment s'assistirà al restaurant Fusta. La segona serà el 5 de desembre amb Comer, beber a mar, per a després anar al CDT de l'Alqueria del Duc, on els mateixos alumnes oferiran la seva interpretació dels plats. Més informació al web www.bocadosdecine.com.